Hola, benvinguts i benvingudes al programa especial de Falles. Estem en Telesueca. No, en Telesueca no. Estem en Sueca Televisió. Vale. Vale, torna a dir-ho. Però ho ha fet molt bé, eh? Hola, benvinguts i benvingudes. Al programa especial, al programa especial de Falles. Vale. El micro, el micro. Hola, benvinguts i benvingudes al programa especial de Falles. Estem en Sueca Televisió. Molt bé, molt bé. I què anem a fer? Això què és? Quina falla és? El portal. Ei, però jo, però per a pregunta, estem així en la falla del portal. Una pregunta vale. No viso. Estem així en la falla el portal. I la falla què tal? Molt bé. Molt bé. I tu qui eres? Jo sóc la falla major infantil. Sí? I el teu nom? Vera. Vera què més? López Castillo. Molt bé, tu ho saps. I així tenim a... Ahí fica Irene, no? Irene. Irene què més? Irene Passamontes Alberola. I també I sóc la fallera major. També vas presentar el programa? No. No? I així tenim a Juanjo? Juanjo López Orteig, el president de la falla. Molt bé. Ens falta un president infantil, sí, no? Sí, volia disculpar al meu president, al nostre president infantil, que viu fora, viu en Madrid, i no ha pogut vindre. Això no són excuses. Pues, ell ho haurà fet una mà, eh? Ell haurà vingut. Home, ho haurà marcat. El que li encanten les falles a ell i a la família, haurà vingut sí, en una mà. Ho haurà marcat. Crec que ja sé qui és. Sí, d'algú el coneixem. No, coneix, sí. Al final ens coneixem tots. Bé, el dit, estem conforme Vera, era Vera, no? Sí. És que no sé bé què eren els noms. Vera ho ha fet molt bé, estem en el programa especial de Falles dedicat al 50 aniversari de la Junta Local Fallera del Perelló, no, de Sueca, el Perelló i Mare de Barraquetes. És que això de, en tots els programes ho diguem, ho de carrereta. Bé, estem en la falla del portal i sou una falla també veterana. Ja porteu, se sabeu quan de temps, us pregunta trampa. Sí, doncs pues, ahir n'hi ha un poc de controvèrsia, però són 49 anys i l'any que ve 50, el 50 aniversari. Sí, esteu quasi a la part que aneu de la mà en la Junta Local Fallera, no? Més o menys, sí. Sí, no? Quasi. Són 50 anys i la veritat és que ja són molts anys per a portar una comissió que porta gent, no? O sou 4 gats? Som, bé, sí, som una família, però som uns 200 majors, entre 190 pues, i 200 4 majors. 4 gats no sou. I de xiquets ne som uns 120. Molt bé, som, i n'hi ha molt de xiquets. Per això som tots una família. N'hi ha molt de xiquets, eh? Sí, cada volta més. N'hi ha molts xiquets? Sí. Micro, micro. Sí, n'hi ha molts xiquets. Molts xiquets i xiquetes, també, sí. No? Molt bé. I tu què, estàs contenta de ser la fallera major infantil? O eres la fallera major? Qui eres? No, jo és la fallera major infantil. I estàs contenta? Jo sí. Sí? Sí. Sí? I de representar a la teva comissió? Sí. Ja estàs fila? Ja has fet la presentació? No, és... El 6-7-9 a l'altre. Doncs pues te vaig a dir una cosa. Segurament, quan este programa estigui en televisió, tu ja hauràs sigut presentada. Home. Este programa està sent gravat. Vale. Val? Així que ho veurem després de la presentació. Vale. Estàs nerviosa? Sí. Tens ganes ja de que arribi el dia? Sí. I tu? També, també. Perquè aquest dia sou les màximes... És molt especial. Són les protagonistes. Sí. Sí. És molt especial, aquest dia. Alguna volta has pujat com a fallera major infantil? No, mai. És tu primera vegada? Sí. Sí? Ahí pujar... Ho feu en el cau, no? No, en el Multiusos. En el Multiusos, val, en el Multiusos. No sé on he llegit jo que ficava en el cau. No, nosaltres sempre ho fem en el Multiusos. Bueno, sempre no, des de... Sí. Anteriorment sí que ho fèiem en el cau, però se mos quedat xicotets perquè n'hi haren moltes falleres que volien pujar dalt i quedar-se dalt, entonces arribaven ja al techo bueno. I era un perill perquè podien caure per darrere i tal. I canviarem els Multiusos. L'Ajuntament es va donar l'opció i van ser dels pioners en els Multiusos. Ara són tres falles, els que ho fem en els Multiusos, però van ser els pioners en els Multiusos. Bueno, el que diem, pujar la passarel·la, perquè munten la passarel·la i estàs il·luminada, diuen el teu nom. Què és pitjor? Tu què creus que serà pitjor o millor? L'abans o una volta estigues ja dalt? No, jo crec que no serà pitjor, ni antes ni després, perquè estic amb moltes ganes d'estar ahí. Esa és la marxa, és que intentem ficar-vos nervioses. I també per a tu, perquè serà un dia... Quants anys portes de president? Dos. Dos. Ho vaig agarrar l'any passat i este és el meu segon. Tu, hasta que no s'acaba la pandèmia, no has volgut saber res, no? No, jo sempre he estat a punt per ser president, però sempre hi ha hagut persones que estaven més capacitades i més... i estaven allí portant i com ho portaven bé, doncs... Pues, que bé parla, eh? Que bé... Sempre he respectat aquesta hora. És ton pare, eh? Sí. Parla bé, no? S'expressa bé i és molt, molt, molt educat. Bueno, perdoneu, és que estic avui en plan... No. Parlem de les falles de la Junta Local Fallera, val? Són 50 anys que la Junta Local Fallera està manejant el tema de les falles així a Sueca i organitzant mil esdeveniments. Quins actes us agraden més? Quins actes teniu, per exemple, playbacks o participat? Sí. Fer la mostra.
Esperem el dimarts. Sí, sí, ho sé, ho sé. Tu cantaràs molt bé, eh? Sí? Sí, sí. Cantaràs tu, no? ¿Tú también cantares? Yo sí, el solista infantil. ¿Sí? La de Chup Chup Song. Y en la muestra también. Ah, sí, la de Cher, ¿no? Sí, claro. O sea, es que de Chup Chup Song yo no sé. La de Cher. Sí. Que digo, en esta película, que igual la película no la conegueu. Yo sí que la conocía. Ah, que sí, porque tenen ja uns quants anys. Hem de remuntar-nos fins a 1990, any de l'estrena de la película Sirenes, protagonitzada, entre altres, per la cantant Cher. Malgrat que segurament ningú recorda aquest film, de segur que sí recordeu una de les cançons que formaren la banda sonora. Bueno, participeu dels playbacks, i en quins actes així més que la Junta Local organitza participeu? Nosaltres som una falla que intentem participar en tots els actes que organitza la Junta Local, intentem participar. Si portem prou gent i això, intentem participar. Personalment hi haurà que li agradaran més, que li agradaran menys. A mi un dels que sempre m'ha agradat és el rally. Sempre... El rally. Aneu per totes, no? Sí, bueno, sí. Mos agrada. Antes teníem més tradició de fer més cotxe, últimament ja fent el cotxe menys currat, però que seguim fent cotxes i seguim anant a les proves a participar. En el Sainet també participem. Molt bé, el Sainet. I sou també tenutables, no? També. Sou teatreros. Sí, sí, sí. Sí, millor dit. La Sainet participa molt de gent o...? Pues és molt complicat i cada any t'adaptes a la gent que tens. Perquè tu el primer que fas és veure la gent que comptes i després busques una obra que s'acople a la gent que tens. Si tens. Sempre fa falta buscar-ne algú o altre, perquè si et falta una obreta i falta algun personatge, doncs vas acoplant-te, però... Però sempre està ballar, no? Sí, ballar sempre, ballar. Jo crec que ballar inventa el Sainet. Ell és funcionari, no? De Sainet. De Sainet, sí, sí. Perquè sempre està ell. Tu saps qui és? Jo, claro. Ah, vale, vale. Jo sí. És que a vegades no me'n recordo que està ahí, Vera. Estic parlant de vosaltres. I tu no participes en el Sainet? No, perquè volíem fer infantil, però no érem prou gent. Ah, i volíeu fer-ho. Clar, que també se fa... Sí, des de fa poquet has començat la mostra, es mostra en els concurs de Sainets infantils i cada volta n'hi ha més falles que participen. Sí, doncs, està bé, així que és també... Sí, sí, molt bé. Home, és que si no, feien tots els majors, sempre. I a tu quin acte t'agrada més de les falles? A mi l'acte que més m'agrada és o el dia de la frena o el dia de la presentació. Val. A veure, així n'hi ha dues coses. Una, l'acte que més t'emociona. Que digues, és que este acte jo... El dia del xiquet. El dia del xiquet, això t'emociona? Sí. I el que millor te ho passes? És o el dia de la presentació, perquè després n'hi ha disco mòbil. Ah. O el dia del... com es diu? No, se m'ha oblidat el nom. Ai. Però quin dia és? Què feu? Se fa... per la nit... estem tots fora... El dia de la torreta? Sí. Ah, vale. És que, clar, això és intern, això no el conec jo. Teniu torretes? Sí, fem torretes allà en la falla, fem una foguera gran i cada un porta el seu menjar i va torrant. I després fem... Són bons events socials, sí. Però no dir festa. I aquest dia és molt complet, perquè després n'hi ha... fem el concertet de la xaranga i després un conjuntet. I tenim festa per tot l'alt. Ahí teniu fama de bones orquestes i bona... No mos poden queixar. No, jo recordo, fa molts anys jo anava i estava al portal ahí sempre a tope. Quan valia la pena portar una orquestra a la falla, perquè ara ja els horaris ja no compensa tant. Els diners que se paguen per l'horari tan recortat, són 3 hores, 4 hores com a molt, no...
Antes, que no tenies quasi hora de tancar i te se feia de dia. Sí, i, és pues, cert, sí, és veritat. D'entonces sí que compensava perquè la barra te va portava quasi el que te gastaves en l'orquestra. Ja. Ara ja és més. Les coses s'han canviat. I Irene, qui, estava mirant el nom, se me queda ahí, no tinc apuntat. Jo. Irene, i a tu quin acte tens més comboi? Siga de la Junta Local Fallera o siga intern de la Falla, que tingues més comboi, que digues, en aquestes que m'ho passes sempre bé, o tinc ganes en guany de disfrutar-ho? De la Junta Local, les paelles. Uh-huh. Internament, el de la Torraeta. Sí, no? Sí, i se triomfa. I sí, no, caldrà... Sí. Haurem d'anar, eh? Sí. Estic parlant de les càmeres. Esteu convidats a vindre. Sí. Jo no m'ho crec que sigui un acte molt bo. Ho teniu que demostrar. Doncs sí, sí. Pues ja ho sabeu, feu la prova i segur que repetiu tots els anys. I a part, portes obertes, que pot vindre el que vulgui bé, crec que són 3 o 5 euros per el gasto de lo que és el sopar i de parar la taula i la beguda, i pot portar-se els seus mitjans. Això parlarem en altra falla, que no recordo si era Troi Flama o en quina falla parlarem, que a Sueca són els caus, les falles són molt obertes. Mm. Me refereixo a que igual com vas a València i si no tens invitació o són més tancades les falles, en Sueca és un caràcter més obert, no? La gent vol que entreu al cau, vingau, sí. Passeu-se bé. No, podem fer ronda de caus i ningú lloc te miren mal. No, fas visita i sempre tens algun amic o algun familiar en alguna falla i fas. Nosaltres sempre el que ve de fora sempre tratem de tractar-lo en tota la cordialitat i amabilitat possible, perquè no saps mai d'on pot eixir un possible fallero. Si tu ve una persona i la tires al carrer, i si ja no et va tornar. Si ve una persona i tu te fas de bon voler i li ensenyes el que són les falles i això, doncs al millor repetis. No, és el nostre caràcter. Sí, som molt oberts. Sí. I l'acte més emotiu, el que més... Emoció. El que més ganes tens o que creus que més t'emocionaràs? Serà la crema o què? Pues a veure, en la crema sempre n'hi ha un poquet de... d'emoció bona i mala, perquè s'acaba, però... Jo dic que això és bé mal. Sí, mal. Bé i mal. Però la crida és un acte que m'agrada molt, la presentació, la crida, la feina a la Mare de Déu... La crida sols les falles majors, de Sueca, el Perelló i el Maïn, de Barraquetes, es feia il·lusió, bueno, es feia, a tot el món li fa il·lusió, però com a esdeveniment més emotiu. Però que una fallera major ho diga, que també és bonic perquè també pugeu a l'escenari. Sí, és el moment on s'enceta tot, no? Claro, on comença la traca. I l'ofrena no t'emociona? Sí, també he dit la crida, la presentació i l'ofrena. És que no escolta avui, no sé què passa. Tu tens ganes que arribi la crema? Sí i no, perquè s'acaben les falles, però pues també pues, i si pes de damunt de festes tots els dies el monyo, que això fa molt de mal, és veritat. Però te'l fas tu? No. Este any estic anant a voltes a la peluqueria, de voltes me l'està fent ma abuela i ma mare. Molt bé. I és pesat això, no? És pesat. Tu tens ganes de que s'acaben les falles ja per això? Per el monyo. A soles? Sí. Però no vols que se creme la falla, no? No, perquè me dona pena. Te dona pena, és normal, és el que li passa a tot el món faller. Li dona pena que se cremen les falles i les seues falles. Bé, sabeu que ja portem pràcticament 15 minuts parlant? Pues ja. Pues s'ha fet curt. Prou, no? Vull dir, pues prou. Ho dic perquè se'm està esgotant el temps i jo crec que deuríeu aprofitar per a dir un últim missatge a la gent que està veient-vos des de casa. Què voldríeu dir? És pregunta trampa. Jo? Sí, les tres. Bueno, pues, sobretot felicitar a la Junta Local Fallera per aquests 50 anys. És una llavor molt abraç. Molt complicada. La part de complicada és que no és gratificant, és una llavor que sempre te busquen els fallos, per molt bé que faig, sempre hi haurà gent que no li ho apanyaràs i que d'això... Però és important. Estar ahí fent el bé per les falles i tot això, ja és molt... La Junta Local Fallera, que ha crescut molt en aquests últims anys, en el tipus G8 i tot això, i després, respecte a lo que és a la falla interna, pues, animar a tots els falleros, ja sent que no siga fallera, que en el cau està obert per tots, que hem preparat unes falles perquè la gent disfrute, per totes les edats, des del reggaeton fins a la festa molt, i que hem llevat en guany. Entonces, hem preparat unes falles perquè el casal estigui obert per tota la gent i que vinguin, que no s'arrepentirà. Molt bé. Què tens que dir a la gent que està mirant des de casa? A la teva família, a la junta local, no sé.
No res, pues que disfrutem de les falles, que enguany seran molt especials. Sobretot per a tu. Sobretot per a vosaltres. I que de segur que mos ho passem molt bé, que el nostre cau està obert a tot el món que vulgui vindre i que segur que s'ho passen tan bé que l'any següent s'apunten de falles. Esteu ahí captant, captant falleros i falleres. I atenció, tu has iniciat el programa i vas a acabar-lo, val? Has vist. Has vist? Està xica d'apunta maneres, eh? Sí. Està... És ton pare, no? Sí. Perquè imaginat que estava menjant. Has de dir, has de despedir-te del programa, val? Dir, fins ací el programa dedicat a la Junta Local Fallera, val? Vale. Vinga, com vulguis. Pues fins ací el programa el dedicat a la Junta Local Fallera. Ara has de dir, som la Falla al Portal. Som la Falla al Portal i esperem que vos hagi agradat. Perfecte, jo me callo. De categoria. Molt bé, molt bé. Adéu, el següent programa estarem en una altra falla, sí, en este programa dedicat a la Junta Local. Fallera. De Sueca, el Perelló. I el Mare de Barquetes. La fitxem, la fitxem.